En aquest tema trobarem la representació laboral col·lectiva. Tant pot ser per part dels treballadors, que per això és tema dels sindicats. Recordeu, representació unitària, eh, estan xerrant de delegats. Delegat de prevenció, i aquí seria delegat de personal, en principi. Anem a veure que, com es representen un nombre de treballadors, un nombre de delegats, recordeu això ja. I també tenim el cas de comitè d'empresa. trobareu... Eh, tasques d'aprenentatge en casos pràctics que com que ho miràsseu. Els sindicats que són de bon venen, aquí tenim llei orgànica de llibertat sindical, que és una cosa important, un cas pràctic. Aquí tenim els sindicats que passa que també se tenen una tasca de formació, que la trobo aquí, i també hi pot cooperació. És interessant que en trobo per saber més coses. Representativitat sindical com van començar, els exiliats balears, quins són els més representatius i segons la representació també tindran unes negociacions a nivell estatal, autonòmic i aquí teniu les diferents opcions que hi pot haver i les facultats de cadascun. Aquí un altre cas pràctic. Després l'activitat sindical a l'empresa. Teniu quines representacions laborals poden trobar i vies d'actuació sindical, exactament qui Serien quines feines poden fer i quines no. I llavors tenim també aquí una altra escala de delegats sindicals, eh? no confondre. Ha de veure unes eleccions, quines competències tenen aquests treballadors. Aquí tenim una grella de retroalimentació. I què tenim? També tenim doncs, la representació empresarial, eh? associació de empresaris, en aquest cas, sonarà la CAEP, per exemple, de les més conegudes i les primers, que tenim associació de treballadors, d'empresaris i tot per la negociació col·lectiva, que fan, se reuneixen i es guiuen les seves decisions, surtes conveni col·lectiu. Recordeu, firmam un contracte, però el contracte poses segon conveni. Normalment, que vol dir que hem de saber qui conveni està contratant. Eh? Hi ha hagut unes reformes de l'any 21, que és l'aplicació de convenis, precisament a tot això. Eh? Quin tipus de matèries poden regular? Econòmic, laboral, assistencial. I recordeu que és una cosa que se va revisant. Quan tinc un mínim d'un conveni, aquí trobareu els apartats i àmbit d'aplicació, en aquí i com s'aplica. Eh? Mm? Que més tenim? En cas de conflictes col·lectius, també s'ha de trobar una solució. I pot afectar un treballador o un grup de treballadors, eh, que és el que estem veient aquí. Que tenim aquí mitjan de solució de conflictes, n'hi pot haver extrajudicials, que tenim en el cas educatiu, Institut per la Convivència i l'Èxit Escolar, per ho entrar a mirar, segles restauratius, llavors tenim extrajudicials, mediació, arbitratge i conciliació. Eh? Que això teniu aquí un petit vídeo de bé que vos explica un cas pràctic. I en el cas laboral a les Illes Balears tenim esta MIPA, eh, que seria mm, unes accions que tenen una instància i se fa una solució. Si s'arriba a la solució ja no arribem a jutjats eh, i tenen el eh, es que toca. Conciliació, eh, també s'encarreguen de conciliar. Teniu un poc d'explicació. I que en cas de conflicte, el punt més estrany seria la vaga. I d'afectes de la vaga, com afecta i de quina manera ho pots haver de fer i llavors, per part dels empresaris, seria un tancament patro, patronal. Aquí teniu lícits i procediment i quins efectes la negociació s'intenten per no arribar ni a la vaga ni al tancament patronal. Eh? Sobre quines condicions i com m'afecta com a treballador. Llavors, dins l'apartat de conèixer la meva petja, tenim la diu, ciutadania digital, treball en xarxa i resolució de conflictes en xarxa. Eh? I aquí tenim pre presentació de candidatures eh? per ser Presenteu-vos un sindicat, iniciativa electoral i garanties. Quan ja som delegat sindical, tenc unes garanties. Eh? També hi trobareu exercicis d'unes eleccions sindicals. Eh? Vinga, bona feina a tots.